El paisatge del Maresme permet la construcció de varietat d'instal·lacions esportives. Una de les creades a finals dels anys 60 van ser les pistes del Club Tenis Cabrils, que aquest any han ampliat amb un gimnàs nou, afegint-se a les múltiples actualitzacions que reclama el mercat esportiu. Els esports de raqueta són una de les activitats amb més èxit després del futbol a la nostra comarca. El Club de Tenis Cabrils funciona des de fa 40 anys. Actualment compta amb 200 socis, més els familiars que poden arribar a sumar un total de 500 persones. A les seves instal·lacions es pot practicar tenis, pàdel, gimnàs, frontó, natació, futbol sala, etc., ja que compta amb 7 pistes de tenis de terra batuda, 3 de pàdel, una pista poliesportiva, la piscina, un gimnàs que va obrir nou al maig i una sala de jocs. Des de fa 2 mesos també estrenen una renovada escola de tenis amb nens a partir de 3 anys, també per adults i federats. També tenen l'escola de pàdel anomenada Mini Pàdel Cabrils, a partir de 5 anys. Per als adults es fan classes de grups reduïts i particulars. Els que s'ho volen prendre més seriosament tenen l'oportunitat de participar als campionats per categories social, comarcal o de lligues catalanes. Si us agrada l'esport de raqueta, en un paratge tranquil i bonic, passeu-vos per al carrer de la Piscina 6 de Cabrils.